l'enèsima manifestació en contra de la LOMQE i de les retallades, on plataformes del sector es junten per demanar una vegada més estar i situar-se en contra de la política educativa de la consellera María José Català. Pareu un moment, ostres. Escola Valenciana, Federació d'Associacions de Pares d'Alumnes i, com no, darrere, Cremona. Tots som Cremona. Una escola que porta més de 75 dies tancada en sol·licitud d'una escola nova i, sobretot, d'unes aules que li han estat negades per la consellera Català.